Pensem un moment en una època en què una llengua, la que es parlava als carrers i als mercats, de cop i volta s'eleva fins a convertir-se en la veu de reis, de filòsofs i de poetes. Doncs bé, aquest és precisament el viatge que farem avui, un viatge al cor de l'època dorada de la literatura catalana, entre els segles XIII i XV. Llavors, la pregunta és clara. Com passa això? Com una llengua, que en principi és regional, es forja fins a esdevenir una força literària potent a tota Europa? La resposta la trobem en un grapat d'escriptors absolutament magistrals. Per entendre-ho, hem de viatjar enrere en el temps, concretament entre els segles XIII i XV. Aquesta no és una època qualsevol, és un moment d'un esplendor cultural màxim per a la corona d'Aragó, un punt d'inflexió en la seva història. I aquí hi ha la clau de tot plegat. El que defineix realment aquest període és com el català va anar molt més enllà del seu ús del dia a dia. De sobte, es va convertir en el vehicle de l'alta cultura. La filosofia, la història, la poesia i, per descomptat, el poder començaven a parlar en català. I si hem de parlar d'un punt d'inici, d'un gegant sobre el qual es va construir tot plegat, hem de parlar, sens dubte, de la nostra primera figura monumental. Ramon Llull. Se'l coneix com l'home que va ensenyar a pensar a una llengua. I és que va fer una cosa radical per a l'època. Va demostrar que el català servia per tractar temes filosòfics, teològics i científics complexos, un terreny que fins aleshores semblava reservat exclusivament al llatí. És que Llull no era només un escriptor. La paraula que potser el defineix millor és polímata. Era filòsof, teòleg, missioner, una ment absolutament universal, un visionari del seu temps. Les seves obres, com Blanquerna o el Llibre de Meravelles, són molt més que simples històries. Combinen pensament religiós amb una voluntat pedagògica molt clara i una narrativa brillant. Van ser aquestes obres les que van donar un prestigi intel·lectual sense precedents a la llengua catalana. Un cop la llengua ja té aquest prestigi, què passa? Doncs que comença a explicar la seva pròpia història, la història del regne, i ho fa barrejant el relat històric amb un propòsit polític molt clar. I aquí és on entren en joc les anomenades 4 grans cròniques. Però atenció, no les hem de veure com a simples llibres d'història. Eren molt més que això, eren els pilars fonamentals que van documentar i, en certa manera, van construir la identitat de la corona d'Aragó. Perquè la seva gràcia és que no eren registres freds i distants, gens ni mica. Eren obres literàries que barrejaven la memòria personal dels reis amb l'exaltació política. Van ser l'eina definitiva per consolidar el català com la llengua indiscutible del poder i de la cultura. D'acord, ja tenim una llengua consolidada en el poder i en la filosofia. I ara què? Doncs el català s'expandeix cap a nous territoris. Ara els escriptors la faran servir per explorar la moralitat, per llançar crítiques a través de la sàtira i per endinsar-se en les profunditats de l'ànima humana. I per veure aquesta diversitat, només cal que comparem dues figures que són com la nit i el dia. D'una banda, Francesc Eiximenis, un dels autors més llegits del seu temps, que volia instruir, i de l'altra, Anselm Tormeda, un mestre de la sàtira, de la crítica i de la ironia. Mentrestant, en el món de la poesia, a tota Europa dominava la tradició trobadoresca. Ja se sap, amor cortès, cavalleria, unes regles molt estrictes, tot era bastant previsible. Fins que va arribar algú disposat a trencar totes les normes. I aquí entra en escena, ni més ni més, Ausiàs March, el gran innovador de la poesia catalana, l'home que es va atrevir a allunyar-se de totes les convencions. En lloc de cantar a dames idealitzades, com feien els trobadors, March va fer una cosa radicalment nova. Va girar el focus cap a dins. La seva poesia és un viatge a les contradiccions de l'ànima. L'amor, la mort, el pecat, tot explorat amb una profunditat psicològica mai vista fins aleshores. Aquesta descripció ho clava, captura l'essència de la seva veu, una veu poderosa i molt personal que el va consolidar com un dels grans poetes del seu temps a tota Europa. I per acabar de demostrar la increïble varietat del període, no podem oblidar una figura com Jaume Roig. La seva obra satírica, L'Espill, és una altra cosa totalment diferent. Ofereix una visió ferotgement crítica de la societat, sobretot de les dones, i ens demostra que la literatura catalana era un autèntic bullidor de veus. I com s'acaba tota aquesta explosió creativa? Doncs com totes les grans èpoques, preparant el terreny per al que havia de venir. Estem a punt de creuar el pont que ens portarà cap al Renaixement. Aquesta figura de transició és Joan Rois de Correia.
ell ja és un humanista. La seva prosa, elegantíssima, molt influenciada pels clàssics, ja ens anuncia que estem deixant enrere la mentalitat medieval per entrar de ple en el nou esperit del Renaixement. Bé, recapitulem aquest viatge extraordinari. Tot comença al segle XIII, amb Llull donant prestigi intel·lectual al català. Al segle XIV, les cròniques defineixen un regne, mentre veus com Eiximenis i Turmeda exploren la moral. I finalment, al segle XV, arriba la revolució poètica d'Ausiàs March just abans que Roís de Corellà ens obri de bat a bat les portes del Renaixement. En definitiva, què van aconseguir aquests mestres? Doncs 3 coses fonamentals. Van consolidar el català com una gran llengua literària, van crear obres mestres de talla europea i, potser el més important, van forjar una identitat cultural que perdura. El seu llegat no és només història, és la base sobre la qual es construeix la literatura catalana moderna. Aquesta història ens deixa, al final, amb una pregunta. Si aquests mestres van aconseguir convertir el català en una llegenda fa segles, quines històries està destinada a explicar la nostra llengua en el futur?